Un dia ens vam adonar que hi ha coses més importants que treballar amb els millors ingredients. Més importants que fer servir la mateixa tècnica durant segles. O que aconseguir un sabor únic innovant amb l'Albert Adrià. Un dia ens vam adonar que estar junts per compartir el Nadal és el que importa de debò. Des de 1775, Torrons Vicenç, el torró, torró.